Hola nois, benvinguts a un nou vídeo. Estic literalment al·lucinant. Suposo que recordareu que l'últim dia vam enterrar el Tas, sí? No em pregunteu com, però estava per aquí perquè, estava per casa preparant un mot on estem diferents coses, m'he barallat amb una bruixa, que li he tret 7 fletxes i no s'ha mort, per això no tinc fletxes i l'arc està a punt de trencar-se. He dit, vaig a la vila a comerciar a veure si hi ha algú que em vulgui vendre alguna cosa. Estava venint, a part de que m'he donat de que els zombis s'han patat a tots els poblerins. No en queda ni un. I direu, és això el que ha fet que et quedis a 4? No. Això ha sigut lo de menys. A part de que fa temps que ho volia fer i mai me'n recordo. Lootejar això. Lootejar. Veus? I aquí lingot de ferro i una cuirassa. Me l'enduc. Direu, a veure, Ònix, sóc jo o hi ha un cadàver pol·lulant pel poble? Efectivament, és el Tas. What? S'havia perdut. Estava aquí al poble, esperant-me, al costat d'unes pastanagues. I direu, a veure, els gossos no et segueixen? Sempre? Doncs no sé. No sé què va passar, si ha sigut un error del Minecraft o què, que he vingut al poble i m'ha aparegut el Tas de cop. Estava dret. No sé. No ho sé. Què has fet? Què has fet? Què has fet? Tas, Titu, ahora ya sé dónde estás, ¿sí? Tas, escolta'm, tu no saps el que ens has fet patir. Et portem a casa. Tas, tornem a casa. Amb tu, sisplau. Mireu, una aranya, és que estava caçant aranyes i he vingut aquí a matar aranyes al poble, a veure si n'hi havia. Mira, lluitant per nosaltres. Fil! Tenim fil! Vamos! Tenim el fil que no estava pel pròxim episodi. Un zombi. Tas, vigila! Ai, la leche! Corre. Se m'està liant més. No, m'estic equivocant de botó. Corre. Puc passar per la porta, sisplau? Gràcies. Titus. Vale, a veure. Se m'està liant. Jo no volia fer això avui. Que feliç que soc. És que vinc al poble i dic... Què? Perdón? Estic veient un gos amb un collaret vermell, igual que el del Tas. I direu, podria ser d'algú altre. No, perquè jugo un solitari. He trobat el Tas. Estava aquí, se m'ha bloquejat o alguna cosa. Oh, és que estic flipant. I se m'ha liat ara amb els zombis i no vull obrir la porta. Perquè deuen estar aquí esperant-me, no? Va, casa meva està cap allà. Tornem a casa. El retorno de Tas. Ui, mira els dos, aquí. Esperant a travessar el vidre, no ho sé. Un slime? En comptes, no sé què títol, en comptes del retorno de Tas, li posaré un dia ple de sorpreses al vídeo, perquè un slime aquí? Hi havia un slime, no? Aquí no hi havia un slime? Sí. Me l'he trobat aquí. En tota la pastanaga m'he endut. Aquí, mirant-me, amb cara de... Ònix? I amb cara de... Tas? Què? Llavors li he explicat, bueno, Tas... Sí, estic una mica malament d'arc. Bueno, Tas, diguem que a casa... Això amb llàgrimes als ulls, que t'hem trobat a faltar. I ens pensàvem que eres un difunt. #drama. I t'hem enterrat, Tas. T'hem enterrat. Li he dit una coseta així. I ara el tornaré a casa. I llavors arribaré i us heu d'imaginar, perquè això no passa. Us heu d'imaginar que arribem i el Tas fa... I llavors el Frederic i la Maria diu, oh, Tas, bien, has tornat, ens pensàvem que eres mort. I el Tas llepant-los. Us heu d'imaginar una mica, d'acord? He explicat? És que no, ja no sé si he explicat o no el que volia fer avui. Mireu, l'únic que us diré és que és el mod de Comforts. Sabeu què? Com que em sento generosa, anem a fer el que havíem de fer l'episodi passat. Bueno, vaig a comprovar si ho podem fer. Frederic, Maria, come with me, follow me. Mira, Fistro. Tete, digues la bona notícia, xaval. Frederic, Maria. Mireu,
El Tas està amb nosaltres. Ha retornat de l'infern, direu, no. No ho ha fet. Del cel, tampoc. Ha retornat del poble, perquè es va quedar allà embobat i es va perdre. Que la història queda una mica més com si el gos fos tontet. Bueno, no passa res. Ha tornat, no? Ha tornat. Doncs ja està. No pensem en que s'havia perdut en 200 metres de distància. No pensem això. Voleu presenciar aquest moment amb mi? Frederic i Maria? Tas, menja. Veieu? Coi. Fistro? Fistro? Aquí estàs. Mira, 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 mira. Mireu, mireu, mireu. Mira, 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 mira. Mira, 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 mira. Té, petitó. Per créixer va molt bé la carn podrida. No sé si ho sabies. Té, més carn podrida per tu. Oh, que maco, no sé com dir-li. Oh, ja està. En memòria. Espera. Fistro, Tas i Hof. Li diré Hof. Hof. Perquè Tas el Hof és un personatge em sembla, perquè em sembla, ho he de mirar, d'un personatge d'un llibre. Tas, guaita això. Us presento el Fistro, el Tas i el Hof. Tas el Hof. Sempre, veieu, ho podem treure. El Tas ha tornat. Un vídeo ple de sorpreses és el que avui us he presentat, on hem trobat un trillium, on hem tingut la sort de trobar el Tas, on ha nascut el Hof i ara per acabar d'adobar, Interact Chat. I think I saw Nicole the other day. Pues molt bé, pues és un comentari bo. No ens odien. Mira, un vídeo m'ha sortit rodó d'aquells que es fan amb compàs. Què he dit? Que m'han pagat, no sé què és, però Coi, quina eficàcia. M'ha sortit un vídeo perfect. I bueno, nois, mireu, el Tas, tenim el Tas, el Hof, el Fistro, el Frederic i la Maria. Cap d'ells està morts. Jo tampoc, per sort. Per què? Perquè m'he barallat amb una bruixa i quasi és catastròfic. Bueno, no passa res. I bueno, nois, espero que aquest vídeo ple de sorpreses per tu, per mi i per altres subscriptors que també hagin vist el vídeo. Espero que us hagi agradat. M'he divertit molt, fa temps que no gravo vídeo, així els tenia tots preparats per quan comencéssim el curs, que no semblia espardíssima, i espero seguir tenint temps per pujar un vídeo nou de Minecraft cada setmana, i amb sort ens veiem la setmana que ve amb algú del món de Conforts. Ara sí, fins una altra!